La conversió del carrer Guimarà en illa de vianants és l'objectiu final de les obres que han començat aquesta setmana al centre de la capital del Bages. La intervenció ha començat als voltants de l'eix comercial i s'ha començat a treballar als carrers Pompeu Fabra, Cardenal Lluc, a la plaça de la Independència i al tram del carrer Seclosa fins al carrer del Bruc. El projecte permetrà guanyar espai per a vianants i noves zones verdes, potenciar el transport públic, racionalitzar el trànsit i reforçar l'àrea central de la ciutat com a lloc de passeig i lleure. Serà una millora molt notable d'aquest centre de la ciutat pels veïns, pels residents, per al lleure. Hi ha moltíssimes persones que utilitzen el carrer Guimarà diversos cops a la setmana, perquè és una àrea central de la ciutat, i també un impuls al comerç. El comerç, estem convençudíssims que la seva activitat millorarà si té uns espais de qualitat al seu entorn. Els treballs que s'han començat a fer aquesta setmana formen part de la primera fase d'un total de 4 que acabaran en el termini de 12 mesos. L'amplada de les noves voreres en els 3 carrers serà de gairebé 4 metres i mig i de més de 6 en el cas del carrer Pompeu Fabra, on es posaran les marquesines del bus. Pel que fa a l'actuació del propi carrer Guimarà, actualment el projecte es troba en procés de licitació en la fase de recepció d'ofertes. És previst que aquestes obres comencin entre finals del 2024 i començaments del 2025. En el seu conjunt, totes aquestes obres costaran gairebé 6 milions d'euros.